Clar, són... A pocs instants de l'estrena del Barquer, amb el Julio Madrid, del director, què és el que t'atrau tant del Jess Butterworth perquè hagis tornat a fer una obra seva? Doncs és un superautor del Jess Butterworth. M'atrau el què explica, els temes dels que s'ocupa. Em va passar a Jerusalem, amb una espècie d'ocupa antisistema decadent, que era el personatge central, el Johnny Byron al gall allà, interpretat per Peter Quilloe, i aquí el lío en el que es fica, que és ni més ni menys que els famosos Travels, aquest conflicte que es va viure a Irlanda del Nord entre els republicans catòlics que volien la independència i per la seva terra i els protestants unionistes, els lleialistes que volien continuar sent britànics. Tot això mentre a Anglaterra governa la senyora Margaret Thatcher, una dona bastant inflexible. Doncs enmig d'aquest context tan bèstia, tan violent, tan viu també, doncs construeix una ficció acollonant al Butterworth, seguint la vida en un sol dia, una jornada a casa de la família Carney, una família republicana catòlica, amb 7 fills, ni més ni menys, i després cosins i tal, que està celebrant una festa el dia de la collita i aquesta festa a poc anirà virant inevitablement cap a la tragèdia. Parteix d'un fet real, no? Sí, la Laura Connelly, actriu d'origen irlandès que va estrenar el muntatge original de The Ferryman, del Barquer, al Royal Court de Londres el 2017, és parella del Jess Butterworth i va tenir un tiet que havia estat a l'Ira i que va desaparèixer 3 anys i van trobar el seu cadàver. I a partir d'això el Butterworth comença a elaborar la seva ficció. Això dels desapareguts va passar quan sospitaven a l'Ira que algun dels seus membres podien ser confidents de la policia. En alguns casos, aquelles persones desapareixien i eren trobades molts anys més tard. Van ser fins a 17 casos i després dels acords de pau del 98 es van acabar desenterrant tots ells. Per tant, l'obra se situa a la granja de Carmet, però amb un context de violència. La granja tranquil·la amb un context de violència. De violència, de crisi política, de tensió, d'una enorme tensió. L'any 81, que és quan passa l'acció, alguns presos de l'Ira, el primer Bobby Sands, van fer unes vagues de fam amb les que volien reivindicar ser considerats presos polítics i no simples criminals. Rebent la negativa de Margaret Thatcher, que deia nosaltres som criminals. Enmig d'aquest merder és quan passa tota la història. Doncs més ja acabo. Mare de Déu, quin repartiment. Mare de Déu. És una passada. És una passada. Una passada extens, és molt gran i aquesta obra si volia fer-la, havíem de fer-la així, amb totes aquestes persones. Perquè em preguntaves a l'inici, què t'agrada del Jess Butterworth? Que és un autor capaç d'escriure fins a 19 personatges i que tots pintin realment alguna cosa, que tots siguin, que tots tinguin una mena. I hem fet una companyia fabulosa. No ens cansem de dir-ho i ja ens sentim repetir, però ha estat així, si no hagués estat impossible tot això. Em porta l'altra pregunta, és a dir, hi ha moments crec que igual els 19 personatges coincideixen en l'escenari. Sí. Com heu pogut treballar tots aquests personatges? No ho sé, Pep, no t'ho sé dir, però hem pogut. Ara de tant en tant ens mirem amb l'Esteve a la Joan de direcció i diem com punyetes ha acabat passant tot això? Doncs ha passat, no sé, pencant molt suposo i tot plegat ha estat possible gràcies a la generositat i al compromís de tothom. Gràcies i molta merda per aquesta estrena. Gràcies, Pep. Gràcies, Clàudia.